Molt bones a tots i totes. 2 últims dies del Saló del Manga ho recopilem en un mateix reportatge, coincidint amb en Jordi de Perdido en Madripoor, que per fi vam obtenir una firma per la sessió de la tarda de Yumiko Igarashi, l'autora de Georgie. I aquí teniu el resultat en el següent reportatge recopilatori de mangakas i cantants més i millor.
es que es un trozo de Barcelona, es una de las... En el Paseo de Gracia, la calle de Paseo de Gracia son estas baldosas. Gracias. それでどこのタイミングでこういうパッションがどこがそのスタートが始まったかってちょっとその件についてお話できますでしょうか。スタートもともとはアニメーターだったんですね。Primero fue animador. Bé, com ja heu vist, amb Naoki Urasawa, a la sessió de firmes no es podien fer fotos, a la Masterclass sí, però no vídeos. En fi, per sort, el Kiya Samiya i la Yumiko Igarashi molt efectius, molt receptius, totalment disponibles, sensacional, i l'interès pel manga a Japó, evidentment, sempre ha existit, i a Catalunya està creixent. L'Escola Haru està obrint centres arreu del territori. Es la primera vez que vengo a Manga Barcelona. 初めて来たんですけど、座るね。Me siento, Y la pregunta es si le gustaría que se publicasen más obras suyas en España. Que le publicásemos más obras en España. やりましょう。お願いします。Sí, por favor.
sí. Distinta? Bueno, pues ja està. Segurament em vaig equivocar, però vaig apostar per una vitrina diferent a la d'ell, 15 euros per barba, a mi em va tocar la lletra G, a ell també, i mateix regal. Vam tenir molta mala sort, però així va el joc. La gràcia és que et toqui una figura, no va poder ser. I em retrobo amb en Víctor Mame, que ja vam coincidir en un homenatge a Akira Toriyama a Terrassa. El tema de Deep Mouth, no? Que crec que és de les cançons primeres que sonen al joc. Molt bé. Doncs anem, amics i amigues, amb la següent. Què? La sabeu? Sí? És d'una pel·lícula... d'un videojoc que té sèrie a la tele també. Totes tenen, no? Sí. Pista importantíssima. The Last of Us. Aquesta és molt difícil, potser... És la primera, ¿vale? És Majora's Mask, ja us ho dic. Bueno, aquí hi ha dos dubtes, no? O sigui, hi ha tres possibilitats. Realment, Sam no? Quina creieu que és? L'anell, no? Molt bé, Josep. És l'anell únic. Podria ser també del Gollum, perquè quan el porta el Gollum també sona aquest tema de fons, però el Gollum té un altre tema, a part. I el Sauron, doncs també pot sonar, però el Sauron, evidentment, té un altre tema molt més tèdric, que ja sabeu quin és, probablement. És a dir, l'anell únic... Vinga, va, jo és que no sé quina hora és. Aquí hi ha una mica d'espoiler, però si no heu vist les pel·lis, doncs res, no feu cas, ¿vale? Qui gaudeix menys aquesta cançó a la saga de Harry Potter? El Cedric, el Harry Potter, el Dumbledore o el Draco? Una mica, potser m'he passat aquí, no? Vale, doncs el Cedric, no?
I aquest és el meu petit homenatge als cosplay. Em vaig fotografiar amb la Cavallera d'Or de Géminis, de Sant Sella, i ens veiem a la propera. Però encara ens queda un reportatge especial per acabar-ho de tancar. Ara sí, fins a la propera.